Aquest dijous s'ha celebrat al Santuari del Sant Crist de Balaguer la festa de la Mare de Déu del Matà. El rector del santuari, mossèn Joan Pujol, ha estat l'encarregat de presidir la missa, concelebrada amb mossèn Pau Vidal i altres mossèns de la ciutat. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació. Durant la celebració s'han cantat els goigs de la Mare de Déu del Matà i les germanes clarisses, al voltant de la imatge de la Mare de Déu del Matà, han ballat la sardana de les monges. Es tracta de l'advocació de la Mare de Déu més antiga que se celebra a Balaguer, perquè és a ella qui es va dedicar la primera parròquia de la ciutat al segle XI. Va ser celebrada com a patrona i en la seva confraria s'inscrivia tots els nascuts a Balaguer el dia del baptisme. Com era costum, a l'edat mitjana, es donà a Santa Maria el nom del lloc on rebia culte, Santa Maria del Matà.